Bon dia! Escolteu els ocellets? Mira, parlant d'ocellets, mireu el que tinc ací. Una cançó, mira. El meu iaio tenia un cucú de paret que tocava les hores molt bé. A les 3, a les 4, a les 5 i a les 6 i les mitges tocava molt bé. Però un bon dia el cucut de molt vell es va trencar i el meu iaio no el va saber arreglar. Passa els anys, cucú, el va cuidar, però un dia el cucut s'aturà. Este és el cucut que tenia el meu iaio a sa casa, en el rellotge de paret. És un mussol. Jo el vaig agafar per a tindre un record del rellotge de paret i del meu iaio. Així que vos ensenyo una cançó que fa així, punyet, tanqueu el punyet i tragueu un ditet. I fa així... El mussol no pot cantar perquè està sol, ni un, ni mig, ni cap, ni sol. No pot cantar el mussol. És fàcil? Vinga, en dos dits, a veure, altra vegada. 1, 2 i 3. El mussol no pot cantar perquè està sol, ni dos, ni un, ni mig, ni cap, ni sol. No pot cantar el mussol. Ja la sabeu? Doncs anem a cantar-la fins a arribar a 100. És broma, fins a arribar a 5. I si la canteu tots i totes bé, faré que cante el mussol. Així que, en 3 ditets, 1, 2 i 3. El mussol no pot cantar perquè està sol, ni 3, ni 2, ni 1, ni mig, ni cap, ni sol. No pot cantar el mussol. Ara en quants dits ho fem? En 4. Molt bé, 1, 2 i 3. El mussol no pot cantar perquè està sol, ni 4, ni 3, ni 2, ni 1, ni mig, ni cap, ni sol. No pot cantar el mussol. I ara, en quants dits anem a fer-ho? En 5. I què passa si tots i totes cantem? Que faré que cante el mussol. Així que preparats i preparades, 1, 2 i 3. El mussol no pot cantar perquè està sol, ni 5, ni 4, ni 3, ni 2, ni 1, ni mig, ni cap, ni sol. Ara ja pot cantar el mussol. I el mussol, quan cantava, feia així. És que és de fusta. Adeu, amics i amigues, escolteu els ocellets, que sempre porten bones notícies, com els mestres. Hola, em dic Teresa i des del Col·legi Publicanet de Barraquetes volem donar-vos molts ànims perquè us quedeu en casa. Perquè si tots ens quedem en casa... Més pronto podré tornar al cole! ¡Ya em quedo a casa! ¡Queda't a casa! Hola, Dani. Moltes gràcies per la teua iniciativa. El meu nom és Ximo i treballo de professor de música en l'Escola de Sant Marcelí i també en el Conservatori de Formentera. Ella és Laia i els dos ens quedem a casa per responsabilitat, però sense por, perquè... Jo no tinc por, tu no tens por, ella no té por, ningú té por. Hola, somos Laura y África, profe y alumna de la Escuela Infantil La Pequeña Colmena de Ayora. Os mandamos mucha fuerza de dinosaurio para pasar estos días. 1, 2 y 3. ¿Cómo hace el dinosaurio? ¡Ah! ¡Un beso! Bon dia, xiquets i xiquetes. Soc Manu, soc d'Orxeta, a la Marina Baixa, però ara estic treballant de mestre de música en Santa Coloma de Gramenet, així en Catalunya. I estos dies vos vull animar a tots i totes a cantar i ballar cançons amb Dani i Miquel. Que ho passeu molt bé a casa.